La necessitat de reduir les emissions de CO2 i renovar la tecnologia lumínica i elèctrica de la ciutat fa que neixi el projecte Terrassa Energia Intel·ligent. És un projecte innovador que presenta unes característiques que van més enllà de l'enllumenat públic. Les novetats es troben en el contracte, en l'estalvi, en la gestió i també en la tecnologia. Bona nit, com molts de vostès sabran i hauran vist, la Masia Freixa està en obres de rehabilitació, unes obres que van començar el mes de novembre passat. Són unes obres que tracten de recuperar l'aspecte i el color originals. Els ensenyarem com van els treballs aprofitant una visita de l'alcalde que s'hi ha acostat aquest matí. De final en final, el Terrassa Futbol Club està obligat a guanyar aquest diumenge a l'Escó si vol seguir amb opcions de disputar el play-off d'ascens. Els tarragonins són un rival directe i, a més, un equip a qui els agrencs encara no han guanyat en els 9 precedents disputats fins ara. Terrassa reduirà en 4.300 tones les emissions de CO2. Ho farà gràcies a un projecte innovador i que presenta unes característiques que van més enllà de l'enllumenat públic. Les novetats es troben en el contracte, en l'estalvi, en la gestió i també en la tecnologia. De la necessitat de reduir les emissions de CO2 i renovar la tecnologia lumínica i elèctrica de la ciutat, seguint criteris de sostenibilitat i eficiència, neix el projecte Terrassa Energia Intel·ligent, en el marc de l'estratègia Smart Cities de Medi Ambient. La mesura s'inclou en l'adhesió de Terrassa el 2009 al Pacte d'Alcaldes pel Clima i l'Energia. És un projecte innovador i que presenta unes característiques que van més enllà de l'enllumenat públic. Les novetats es troben en el contracte, en l'estalvi, la gestió i en la tecnologia. Amb això què aconseguirem? Doncs reduir, complir amb aquest pacte, amb els objectius del pacte d'alcaldes. De fet, ens passem de les 3.600 tones de CO2 any que ens vam comprometre a reduir, estarem al voltant de les 4.000, però bé, això no és cap problema, al contrari, sinó és beneficiós per tots plegats. El plantejament gira al voltant d'una nova licitació de la gestió del servei d'enllumenat públic, amb tecnologia LED a gairebé 29.000 llumeneres, la il·luminació interior dels edificis municipals, amb un total de 82 equipaments, i la generació d'energies renovables per l'autoconsum, així com la renovació de la flota d'autobusos amb nous vehicles híbrids. El projecte contempla una inversió total de 14 milions d'euros per generar estalvi energètic, però no recau en l'Ajuntament, ja que trasllada el risc de l'operació a l'empresa adjudicatària, que recuperarà la inversió en funció de si genera els estalvis previstos. Per cert, i en relació a l'eficiència energètica, l'Ajuntament de Terrassa participarà demà a l'Hora del Planeta. Desconnectarà l'enllumenat de 3 edificis emblemàtics, la Bòbila al Mirall, la Torre del Palau i també el Monument de la Dona. Ara anem cap a un altre edifici emblemàtic, la Masia Freixa, on aquest matí hi ha hagut una visita d'obres. La imatge de la Masia Freixa és la que millor projecta Terrassa a l'exterior. És una peça clau del patrimoni de la ciutat i un símbol del modernisme català. Conscient del potencial turístic de l'edifici de Lluís Muncunill, l'Ajuntament hi intervé des del novembre per conservar-lo en bon estat. Aquest divendres al migdia, l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat d'una àmplia representació de l'equip de govern, ha visitat l'estat de les obres just quan es col·loca la darrera capa de morter blanc, additius i el particular trencadís de vidre a la coberta. Es tracta de recuperar l'aspecte i el color original de la teulada, el blanc trencat, davant del gris fosc que hi lluïa. La tècnica emprada és la mateixa de principis del segle XX, on pràcticament tot s'ha de fer a mà, però els materials s'han adaptat als nous temps. En aquest moment podem dir que les obres avancen a bon ritme, esperem que no plogui massa les properes setmanes. Recordeu que van començar a finals de novembre, té un termini d'execució de 5 mesos i l'objectiu és que a la Fira Modernista puguem estrenar aquesta nova imatge i aquesta nova esplendor de la Masia Freixa. Les feines serviran per aplicar una capa impermeabilitzadora per aturar les filtracions d'aigua i tenen un pressupost de més de 220.000 euros. La darrera rehabilitació de la coberta data de principis dels anys 80. Paral·lelament, l'Ajuntament destina 70.000 euros a la millora paisatgística dels jardins de la Masia, molt afectats per les ventades de fa 2 anys. S'han plantat 80 arbres i s'ha recuperat el passeig del Xiprés. El pla
de dinamització del patrimoni cultural preveu convertir a llarg termini la Masia Freixa en centre d'interpretació del modernisme industrial. La plataforma Marea Pensionista fa una crida a recuperar els drets dels jubilats. L'associació que vetlla per la dignitat de les pensions segueix penetrant en el territori i ja és present a 14 ciutats catalanes i a 9 comunitats autònomes. L'acte ha comptat amb la ponència de l'exsíndica Isabel Marquès. La Marea Pensionista ha inundat aquest dijous el Casal Cívic de Can Aurell. La plataforma que defensa el dret a una jubilació digna segueix penetrant en el territori i ja és present a 14 ciutats catalanes i a un total de 9 comunitats autònomes. A Terrassa, prop d'un centenar de persones, principalment de la tercera edat, han assistit a la presentació de l'entitat en un acte que ha comptat amb la ponència de l'exsíndica municipal Isabel Marquès. Jo, mentre vaig ser síndica, venien els iaioflautes, que d'aquí surt la Marea Pensionista, i eren unes persones molt actives. Vaig quedar prendada, diguéssim, de les ganes que tenen de lluitar a favor dels drets. Que no ens diguin els gestors o qui sigui, que no ens diguin que per culpa d'una crisi econòmica hem de renunciar a uns drets que ja els havíem adquirit fa molts anys, i més les persones pensionistes. La Marea Pensionista té els seus orígens a finals del 2012, després de que el govern de Mariano Rajoy anunciés la congelació de les pensions. L'entitat persegueix, entre d'altres objectius, restablir l'edat de jubilació als 65 anys, assegurar el dret als subministraments bàsics o equiparar el valor de les pensions en funció dels increments de l'IPC, per tal de no perdre poder adquisitiu. Hasta el año pasado no se hablaba para nada del sistema público de pensiones y todo se ceñía en hacernos creer que el sistema es insostenible, ¿no? Que no se pueden pagar las pensiones porque hay muchos pensionistas y nosotros eso no lo aceptamos. Las reformas del sistema público de pensiones que se han hecho hasta ahora y la próxima que van a hacer seguramente en el mes de junio o primeros de julio afecta principalmente a los jóvenes, principalmente a los que están trabajando, no a los pensionistas actuales. A dia d'avui hi ha més de 8 milions i mig de pensionistes a l'estat espanyol. Els representants de l'associació obren les portes a tots els col·lectius, ja que defensen que per guanyar terreny cal fer pujar la marea amb tota la força possible. El síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, ja s'ha pronunciat sobre el procés d'elecció de la sindicatura de Terrassa, declarant que la votació no va seguir els requeriments fixats per l'ordenament jurídic. Per tant, recomana tornar a reemprendre el procés, és a dir, que el considera nul, subsanant les irregularitats detectades. El síndic català considera que no van existir garanties de confidencialitat i denuncia l'absència d'un mecanisme independent d'observació. L'Ajuntament ja ha transmès aquest informe als grups municipals i també als candidats. El primer partit en reaccionar ha estat la CUP, que demana que es convoqui de manera immediata una nova consulta per escollir el nou síndic municipal. La formació política insta a realitzar un procés d'elecció basat en un reglament on s'especifiquin clarament les normes de funcionament. I seguim en política. El Partit Popular de Terrassa demanarà que s'acabi fins a Granollers les obres del quart cinturó. És una de les 5 esmenes a la ponència política que presentaran al Congrés del Partit Popular de Catalunya d'aquest cap de setmana, en el que s'escollirà Xavier García Albiol com a nou president del partit. El Partit Popular de Catalunya celebra aquest cap de setmana el seu Congrés. El PP local hi envia 7 compromissaris, entre ells el president Gabriel Turmo, el secretari general i portaveu municipal Àlex Rodríguez i la presidenta de Noves Generacions, Marta Jiménez. Els populars terrassencs presentaran 5 esmenes a la ponència d'acció política. La més rellevant fa referència al quart cinturó. Demanen que s'acabi fins a Granollers i no només al tram Terrassa-Brera com està previst. També critiquen la inacció del govern municipal a l'hora de reclamar la infraestructura. Demanaria que no es parli de posar en marxa, perquè posar en marxa potser s'està pensant especialment amb el tram de Brera a Terrassa, i de manera específica fer referència a la completa execució del quart cinturó, argumentant la necessària completació del quart cinturó, que és una infraestructura prioritària, estratègica pel territori, i que no tindria sentit si no es fes fins a Granollers, com sempre hem vingut defensant des d'aquí Terrassa. De les altres esmenes, dues fan referència a fiscalitat. D'una banda, per eliminar l'impost de successions en lloc de només reduir-lo, i de l'altra, per implantar rebaixes fiscals a empreses, emprenedors i autònoms. El Congrés d'aquest cap de setmana porta per títol Catalunya con España adelante i, amb tota probabilitat, escollirà l'únic candidat, Xavier García Albiol,
com a nou president del Partit Popular a Catalunya. El Congrés del PP seguiran els congressos provincial, comarcal i local. Aquest darrer es celebrarà abans de l'estiu i suposarà el relleu de Gabriel Turmó com a president local, com ell mateix ja va avançar fa més d'un any. Previsiblement el substituirà el portaveu municipal, Àlex Rodríguez. Òbviament votarem en contra de la proposta de resolució que han presentat. Un conveni entre la UPC i l'empresa d'innovació PILS permetrà formar els estudiants en seguretat aplicada als processos industrials. La cara visible d'aquest acord és el lliurament d'un equip de seguretat al laboratori de robòtica. Aquests estudiants seran els primers de l'Estat en disposar d'un equipament d'aquestes característiques. L'empresa d'innovació PILS de Granollers, especialitzada en enginyeria d'automatització, ha lliurat un equip de seguretat al laboratori de robòtica de la UPC. El gerent de l'empresa i el rector de la Universitat Politècnica de Catalunya han signat aquest divendres el lliurament de l'equip que ha de servir per formar els estudiants en seguretat aplicada en la fabricació intel·ligent. Aquest tipus d'equip es fa servir per millorar la seguretat dels processos industrials que es basen en la fabricació Indústria 4.0. El conveni signat permetrà també que l'empresa i la universitat puguin ampliar la col·laboració en formació en seguretat aplicada a l'automatització industrial. Els estudiants de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa seran els primers de l'Estat en disposar d'un equipament d'aquestes característiques per formar-se amb les darreres tendències de fabricació intel·ligent. Nosaltres ens tindreu al costat per tot l'àmbit de la seguretat industrial 4.0, ajudant-vos amb els laboratoris de robòtica i automàtica, i bueno, la idea és aquesta, conscienciar amb la importància de la seguretat industrial i dotar-vos del millor material i de la millor innovació que tenim, doncs, a la nostra abast amb vosaltres. No? El fet de que una empresa com PILS, puntera, o diria jo, de referència en el sector, a més, doncs, a nivell nacional i internacional, vingui, o en aquest cas aposti, doncs, en aquest cas per la nostra escola, per nosaltres és un indicador molt important de que les coses, doncs, d'entrada les estem fent, doncs, relativament bé. I a més, ens permet disposar de tecnologia puntera a les aules d'UPC, a aules de CEIAT també concretament, que evidentment torna a revertir sobre els futurs enginyers i enginyeres que tornaran a sortir al mercat. L'equip que ha lliurat l'empresa PILS consta de 3 relés programables en seguretat, un autòmat de gamma alta, 3 barreres òptiques, sensors de blocatge de portes, sensors de velocitat d'inèrcies per evitar accidents i un dispositiu d'identificació intel·ligent d'objectes sobre la cinta transportadora. Ara us parlem d'una iniciativa pedagògica que acaba d'arrencar en la seva segona edició. Estem parlant del Lab317. Es tracta d'un projecte que va néixer d'un grup de docents que creia que la setmana de Nadal de l'ensenyament necessitava un canvi urgent. Dijous s'ha donat el tret de sortida a la segona edició del Lab317. Un laboratori de transferència educativa, viscut presencialment en els centres on es duen a terme pràctiques pedagògiques innovadores o d'èxit. El projecte va néixer d'un grup de docents que creia que la setmana de l'ensenyament necessitava un canvi urgent i consisteix en que els docents deixaran entrar a les seves aules altres professors de diferents centres perquè aquests puguin observar la seva metodologia i comentar-la amb el seu propi claustre. Els mestres, professorat, vagin per diferents escoles, no escoltar un discurs, sinó entrin a les aules, grups reduïts, i vegin què passa allà dintre. I que després, quan s'acaba l'activitat, doncs comentin amb el professorat no només el què es fa, sinó el per què es fa d'aquella manera, per què s'ha pres aquestes opcions. Tot això és un enriquiment mutu. El laboratori va ser creat per l'Associació de Mestres Alexandre Galí, un moviment de renovació pedagògica que va rebre des dels seus començaments el suport de l'Ajuntament de Terrassa i dels serveis territorials. Penso que és molt important a la ciutat de Terrassa tenir un moviment, una associació que promogui la innovació, que sigui capaç de renovar-se dia a dia i que faci que els nostres professionals, mestres i en general del món docent, es pugui replantejar el fet de la innovació en el dia a dia de les seves ensenyances. Aquesta és la segona edició i el nombre de participants ha augmentat considerablement respecte a l'any anterior. Aquest any un total de 22 centres seran partícips del projecte, mentre que en l'edició passada hi van participar 12 centres. El projecte Terra Oasi apropa les arts visuals a 5 centres educatius de la ciutat. Gairebé 700 alumnes participen
en el projecte, format per les propostes que supervisen 5 artistes locals. L'experiència culminarà amb una exposició a la Casa Solé i Palet que es podrà visitar a partir del 7 d'abril. Aquest dijous s'ha donat a conèixer el projecte Terra Oasi, una iniciativa cultural que apropa les arts visuals a les escoles. Prop de 700 alumnes de 5 centres educatius terrassencs participen en el projecte format per les propostes que supervisen 5 artistes de la ciutat. Bàsicament, la hipòtesi de treball que teníem per engegar el laboratori era que si volíem posar en relació els centres d'art municipals i els centres d'art educatius, això no ho podíem fer en un despatx, uns quants tècnics, uns quants, sinó que hi havíem d'incorporar creadors també. La Diputació de Barcelona ha seleccionat Terrassa com una de les 3 ciutats pilot que desenvolupen el projecte, reconeixent l'aposta que fa el municipi en la seva programació d'arts visuals. Projectes com Terra Oasi permeten que Terrassa estigui a l'avantguarda dels processos creatius. Creiem que en projectes com aquest també augmentarem la nostra pedrera d'artistes. Definitivament, nosaltres volem posar la llavor per generar els artistes del futur. El nom de Terra Oasi respon al concepte metafòric de crear una relació amb l'element territorial a través de les formes gràfiques. Adreçat a estudiants de primària, secundària i batxillerat, el projecte compta amb la participació de l'Institut Investigador Blanchard i de les escoles Alpí, Cultura Pràctica, Joaquima de Vedruna i Mare de Déu de Montserrat. L'experiència es va posar en marxa a les aules el passat mes d'octubre i culminarà amb una exposició a la Casa Solé i Palet que es podrà visitar des del 29 d'abril fins al 9 de setembre. I és per això que ens hi hem abocat tant. I abans de passar als esports, els direm que l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, s'ha reunit aquest migdia amb una delegació de la Fundació Goel. Ha estat encapçalada pel pastor de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, Andreu Dionís, que li ha presentat l'acte commemoratiu del 5è centenari de la Reforma Protestant, previst per al proper mes d'octubre. Ets com un pastor familiar. És més fàcil de la setmana. T'ha de veure amb un any. El Terrassa Futbol Club se la torna a jugar aquest diumenge, aquest cop contra l'Escó, un rival directe. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Un rival directe i difícil perquè les estadístiques estan en contra del Terrassa. Sí, no n'ha guanyat mai. Els de Ribera d'Ebre són d'aquests ossos que té en l'historial del Terrassa. Ni a l'Olímpic ni quan viatgen a Tarragona aconsegueixen guanyar aquest equip, però si realment volen estar en play-off no els hi toca un altre que guanyar. Les estadístiques estan per trencar-les. Per trencar-les, això és el que diuen. Bé, com dèiem, el Terrassa rep la visita de l'Escó, un rival directe en aquesta lluita per entrar al play-off d'ascens. En cas de victòria, els d'Agustín Vacas empatarien amb els de la Ribera d'Ebre i podrien fins i tot guanyar-los el gol a baraix. Per aquest partit tornen Belillas i Alex Fernández, però són baixes Raio i Guti. Queden 8 jornades per acabar la Lliga, 8 finals per a un Terrassa Futbol Club que no té pràcticament marge d'error si vol seguir aspirant a les places de play-off d'ascens, després de la patacada que va significar perdre Manlleu. Aquest diumenge els d'Agustín Vacas afronten a priori el partit més complicat que els queda. Reben el 5è classificat, un Escó que té 3 punts més que els agarencs i a qui mai han guanyat en els 9 enfrontaments disputats fins ara. Un duel, doncs, entre dos aspirants a l'ascens, tot i que el partit no arriba tampoc en el millor moment per als de Ribera d'Ebre. L'Escó, que ve d'empatar a casa contra la Muntanyesa, porta 4 partits sense guanyar, una dinàmica que ha provocat que hagi sortit de la zona de play-off, en benefici del Sant Andreu, després de mantenir-s'hi pràcticament tota la temporada. Digamos que sería el partido más importante de la temporada. Un rival directo y es un partido de 4 puntos, digamos, porque si ganamos y le podemos ganar el golaveraje nos pondríamos por delante. Y bueno, dependiendo del resultado de San Andreu, pero yo siempre lo digo que no hay que mirar a los demás. De momento, creo yo que dependemos de nosotros, si ganamos los partidos que tenemos que ganar. Y hay que ganar el domingo y volver a la senda de la victoria para que el equipo vuelva a agarrar confianza. Sí que está claro que es un partido muy importante porque bueno, el hecho de ganar nos empataría a Escó, bueno, en función del resultado, pues viendo un poquito cómo estaría el average y mantendríamos como mínimo esa distancia que ahora nos lleva el San Andreu, sabiendo que la semana siguiente San Andreu tiene que visitar a Escó. Entonces, pues bueno, yo creo que es un partido vital, no final, pero sí de vital importancia.
Per aquest partit, Vaques haurà de convocar de nou dos jugadors del filial. Tot i recuperar Belillas i Àlex Fernández sancionats en l'últim partit, el tècnic del Terrassa perd Raillo per sanció i Guti, que s'afegeix a la llarga llista de lesionats. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per David García Rossell i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs la transcendència del partit contra l'Escó ha animat el Club Agarenc a fer un vídeo promocional de cara a fer una crida a l'afició perquè vingui a l'Estadi Olímpic aquest diumenge a la tarda. En aquest vídeo apareixen diferents jugadors de la primera plantilla del Terrassa, com Nils Puchades, Castell, Marc Deval, Eder, Àlex Fernández, David López i Raillo, que surten del túnel de vestuaris i arriben fins al mig del camp per després llançar un missatge als aficionats. La plantilla fa una crida no només als socis i abonats, sinó també a qualsevol ciutadà de Terrassa o amant del futbol. El preu de l'entrada és de 5 euros al general i gols i de 10 a tribuna. Que tornis a gaudir amb l'equip de la teva ciutat. Que celebris els gols amb nosaltres. I fer història amb tu. I esto pasa por ganar este domingo. Portem tot l'any treballant per jugar als play-offs d'ascens. Entrenant al màxim. Jugant cada partit per portar el futbol agarenc on es mereix. El 26 de març, el Terrassa i l'Olímpic viuen una final. Te necesitamos bien cerca. Tant si ets terrassenc o terrassenca. O només vius aquí des de fa un temps. O ets dels nostres i ets un terrassista més. O senzillament t'agrada el futbol i aquesta ciutat. Aquest diumenge a les 5. Una debats es va donar a conèixer fa unes setmanes al proclamar-se campiona del món de raquetes de neu. L'esportista holandesa, que viu a la nostra ciutat des de fa 4 anys, és una gran especialista en aquesta disciplina i també en les curses de muntanya. Debats, però, competirà a partir d'ara amb el Club Natació Terrassa en aquelles proves atlètiques que siguin d'asfalt. Ragna Debats, la flamant campiona del món de raquetes de neu, s'incorpora a la disciplina del Club Natació Terrassa. L'atleta holandesa, resident a la ciutat des de fa 4 anys, s'integra a la secció d'atletisme de l'entitat. L'acord té una vigència de 2 temporades, l'actual i la 2017-2018. Debats, que acaba de fer 38 anys, és una de les millors especialistes del món en curses de muntanya i també en raquetes de neu, tot i que no fa ni 10 anys que s'hi dedica. En aquestes dues disciplines, però, continuarà competint amb la Cameta Coixa, el seu club a les Terres de l'Ebre. La vinculació amb el Club Natació Terrassa és per a la secció d'atletisme, una disciplina que l'ajudarà a preparar la temporada d'hivern. És un gran orgull formar part d'aquest club i a mi personalment em fa sentir molt més integrada a Terrassa, perquè fins ara corria per un altre club, de les Terres de l'Ebre, on vaig viure bastants anys també. Sembla que els primers anys vaig passar una mica de sobrepassada i ara noto que realment la gent té interès i ara ja noto que la gent té ganes i està animada a ajudar-me. I aquest any, doncs, amb aquest acord amb el Club Natació de Terrassa, doncs em sento més forta i més recolzada per la ciutat. Més cop a l'hivern, quan s'acaba la temporada de curses per muntanya, faig per testar-me, per si soc ràpid o com, bueno, per veure com estic, sobretot, faig algunes proves d'asfalt que són normalment per aquí prop. I aquest any, per exemple, vaig fer un 5.000, un 10.000 i un altre 10.000. Sí. I és la temporada d'hivern quan faig raquetes de neu, que les raquetes de neu són proves més atlètiques, més ràpides, i llavors necessito velocitat. I llavors em va bé també fer alguna prova per asfalt. El conveni contempla que la corredora holandesa tindrà accés a les instal·lacions i als serveis de salut de l'entitat, necessari en un esport molt dur i amb poc suport econòmic. Al seu torn, Debats durà a terme clínics i entrenaments planificats per ella mateixa, dirigits a esportistes de l'entitat. Debats marxa en breu a la Patagònia per participar en una ultramarató i ja es quedarà a terres sud-americanes per entrenar en alçada a l'Equador de cara a preparar la seva participació a les Copes del Món d'Skyrunning i d'Ultra Trails. El Centre Excursionista de Terrassa s'ha quedat petit aquest dijous al vespre per rebre Ferran Latorre. L'alpinista barceloní de 47 anys ha estat el conferenciant convidat.
a Torra ha parlat de la seva darrera ascensió aquest 2016, al Makalu Inanga Parbat, un dels 8.000 que ha completat al llarg de la seva dilatada trajectòria. Eva Serrayó, presidenta del Centre Excursionista, ha estat l'encarregada de fer una breu descripció dels seus inicis quan va començar a aficionar-se a l'alpinisme a l'edat dels 14 anys. Durant la seva intervenció, la Torra ha parlat de la dura ascensió al Makalu Inanga Parbat, el 13è 8.000 que ha completat, amb l'objectiu ara d'aconseguir un dels seus somnis, fer cim als 14 8.000 del planeta. Només li queda l'Everest, la muntanya més alta de la Terra, ascensió que intentarà aquesta primavera. Doncs hem parlat de curses de muntanya, raquetes de neu i, evidentment, una disciplina com l'alpinisme, Marc, que realment has d'estar ben preparat i realment has de ser un crac, i més com el Ferran Latorre, que, com diem, pot ser un dels privilegiats que poden completar aquests 14-8.000 que hi ha a tot el món. Molt bé, Joan. Dilluns ens veiem amb el resum de tot aquest cap de setmana. Intens, eh? Intens, perquè tindrem waterpolo, doble partit aquí a Terrassa, i a més hi ha una interessant jornada d'hoquei herba, també. Molt bé, Joan, estarem atents. Gràcies. Bona nit. Vinga, adéu, bona nit. L'escriptor Salvador Vergés ha presentat la seva segona novel·la, La veu de la viola, en un acte que s'ha fet aquest dijous a la tarda a l'Ateneu Terrassenc. Es tracta de l'obra que va ser finalista del Premi Literari Ciutat de Badalona el 2016 i que ha publicat Viena Edicions. Està inspirada en els anys 30 i narra la història d'un infant que es torna tartamut després de l'experiència de perdre's en una cova. Aquest fet, però, farà que gaudeixi escoltant la gent més que no pas parlant i farà que adquireixi grans coneixements i desenvolupi la seva intel·ligència. La presentació de La veu de la viola ha anat a càrrec de la també escriptora Sílvia Alcàntara. A més, ha comptat amb la presència de les violinistes Bàrbara Horn i Glòria Casanovas, que han fet una demostració de com sona la viola. Salvador Vergés va néixer a Sant Joan de les Abadesses fa 71 anys. Des que es va jubilar, que es dedica a escriure, i ha guanyat diversos certàmens literaris en els últims anys. I diumenge comencen unes visites guiades al Mas Viver de Torrebonica amb l'objectiu de descobrir la seva història, fent un traçat des de l'època medieval fins al segle XX. Aquest matí s'ha fet una preestrena d'aquesta visita en la que es mostren fotografies i es recorren els diferents espais del Mas i fins i tot es poden escoltar arxius d'àudio que situen el visitant en el moment històric que s'està explicant. Hi han assistit membres de l'Ajuntament, del Parc Audiovisual i també del Patronat de la Fundació Sant Llàtzer. Aquest antic mas i sanatori és un bé cultural d'interès local. Si us el voleu posar, dura poqueta estona. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, ha estat aquest divendres a la Nova Jascaba. El magazín conduït per Mariona Tomàs ha aprofitat la celebració aquests dies del Festival de Jazz i ha tractat un programa dedicat gairebé en tota la seva totalitat a aquest certamen. D'entre els diversos convidats que ha tingut el programa destaca Pau Casares, Jazz Terrassman 2017. Valentí Grau ha repassat els 20 anys de la mort de Tete Montoliu. També ha comptat amb la presència dels músics Joan Homet i Pepo Figueres. Un altre dels temes abordats en El Submarí ha estat el Swing Stage, una activitat que reuneix durant 3 dies a ballarins de l'indie-hop procedents de diversos punts de la geografia catalana i espanyola. Gent de fora del nostre territori català, però també internacional. El Centre Cultural ha viscut aquesta nit de dijous la Soirée Gitane, amb la producció de Gypsy Swing Summit, un all-stars de grans solistes del jazz manouche contemporani. Ha estat una proposta de jazz europeu amb un concert exclusiu del cartell artístic de 2017 liderada per 5 magnífics de l'escena francesa actual i la col·laboració especial del màxim exponent del gypsy swing a casa nostra, el mallorquí Biel Ballester. Amb imatges d'aquesta Soirée Gitane acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit i bon cap de setmana. Thank you.
Thank you.